Els ajuntaments demanen a Hisenda alternatives davant del forat que es pot obrir amb la caiguda de l'impost de les plusvàlues arran de la sentència del Tribunal Constitucional. Un forat de 500 milions d'euros a Catalunya. Si mirem quins són els ingressos que tenen els ajuntaments, trobem que l'IBI és la principal font de recaptació. Ja veuen que gairebé és la meitat. Les taxes per serveis són una quarta part i després ja ve l'impost de plusvàlues, que és el que ara ha quedat pràcticament invalidat. El Constitucional ha apuntat contra el moll de l'os d'aquest impost. Davant d'una compravenda, donació o herència, els ajuntaments calculen com s'ha revaloritzat el terreny on és l'immoble i, per fer-ho, actualitzen el valor cadastral en base a un càlcul que no té en compte l'evolució real dels preus. Els ajuntaments s'han començat a remengar per veure com pararan el cop que pot tenir la decisió del Tribunal Constitucional a les finances municipals. Encara arrosseguen els efectes de la Covid i comptaven amb els ingressos de l'impost de les plusvàlues per quadrar els números. Una resposta molt immediata, molt àgil i de molta celeritat per part del Ministeri per a poder tancar els comptes de l'any 2021 i també les previsions de l'any 22. És preocupant perquè afecta els pressupostos municipals de manera greu a tots els municipis, cadascú a la seva escala. A Barcelona, l'any que ve es preveia recaptar 182 milions d'euros amb aquest impost i un ajuntament com el de Mataró deixaria d'ingressar 5 o 6 milions. Des de les entitats municipalistes es demanen solucions urgents i compensacions. O un nou mètode de càlcul o com es compensa aquests ingressos, perquè és que estem infradotats per tots aquells serveis que hem de proveir. L'impost de les plusvàlues del terreny es cobra quan es ven, es rep en donació o s'hereta un habitatge. Aquesta sentència anul·la la manera com es calcula, però fins que no se'n conegui el redactat complet, no se sabrà com i quan entra en vigor. Mentre Hisenda busca una manera de reformular-lo, la sentència tindrà efectes tant per als ajuntaments com per als ciutadans que l'han de pagar. Esperar, diguem, o recórrer, perquè és una forma de tenir un compàs d'espera que l'Estat compensi en part els ajuntaments per el que perdran. O bé, el que no recaptaran ara fins que hi hagi una nova llei. I per altre cantó, el que hagin de retornar si al final els recursos prosperen. Dues sentències dels últims anys també havien esmenat aquest impost.